Vull ser bomber. Bon dia. Avui anirem a fer una visita molt especial al parc de bombers. Bon dia. Aquest matí us ensenyarem com és la feina de bomber. Ens ho passarem molt bé junts. Esteu preparats? Sí! Doncs som-hi. Ens veiem al parc de bombers. Que fort! Ai! Apa, Llorenç, que no veus que aquest casc et va molt gran? Sí? Doncs hauré de créixer, perquè avui m'acabo d'adonar que quan sigui gran vull ser bomber. La nostra feina consisteix a ajudar els altres. Sempre que vegis un perill, avisa'ns. Podrem tornar un altre dia, senyoreta? Veig que t'ha agradat molt, la visita d'avui. No me'n cansaria mai d'estar aquí. Foc! Foc! Hi ha foc al contenidor! Truqueu als bombers! Ja era hora! On és el foc? No ho entenc! Era el contenidor! On és el foc? Sembla que ha sigut una falsa alarma. No hi ha cap foc. Sempre és millor que no es cremi res. A reveure. Crec que el que ha passat és que tenies moltes ganes de tornar a veure els bombers, oi, Llorenç? És veritat que hi havia fum! No entenc què ha passat. Què et passa? Com és que no jugues? Et veig amoïnat. És que tots us penseu que m'ho he inventat, però jo he vist el fum. Doncs jo sí que m'ho crec. Vinga, acaba't l'esmorzar i vine a jugar. Ai, l'esmorzar! Me l'he descuidat a la classe. Ospa! Oh, no! Com és que triga tant el Llorenç? Potser li ha passat alguna cosa. Misha, mira quantes fulles que tinc. Ei, Hilari, mira quantes fulles que tinc. Ningú em fa cas. Està tancada. Que estrany. Ui! Llorenç, que ets aquí dins? Misha! S'ha trencat el pany de la porta i no puc sortir! Tranquil, segur que la puc obrir. Deixa'm fer a mi, que tinc molta força. Pareu, que encara prendreu mal. Em podeu explicar què passa? M'he quedat tancat i la porta no s'obre! Mare meva, ara sí que l'hem feta bona. Em fa l'efecte que haurem de tornar a trucar als bombers. Enretira't de la porta, que entrem. Hola, Llorenç. Ja pots sortir. Feia molt vent i s'ha trencat el pany de la porta. Ha sigut un accident. Sí, ja pot ser. Fa 2 dies que fa molt vent. Apa, doncs. A reveure. Em sembla que els tornarem a veure molt aviat, els bombers. Oh, Què vols dir? com fa l'efecte que el Llorenç fa tot el que pot per tornar a veure els bombers. Doncs jo sí que me'l crec. El Llorenç no diu mentides. Ah, no? Doncs a veure quan triguem a tornar a sentir una sirena. Hola, Llorenç. Quants incendis has vist avui? Cap, però... No us sembla que aquell tendal es belluga massa amb aquest vent? Ets una mica exagerat, eh? Tampoc fa tan vent. Què vols fer? Trucar als bombers? Però podria sortir volant i... En fi, és igual. Me'n torno cap a casa. Ei, Llorenç, que ja te n'anaves? No, és que...
Tant se val. Ja és l'hora de tornar a casa. Ah, ja ho entenc. T'has trobat la Carla i s'han rigut de tu? No, sí, però et puc preguntar una cosa? Tu creus que jo m'invento coses perquè vinguin els bombers? És clar que no. Doncs em penso que els hauríem d'avisar perquè vinguin. Quan he sentit la sirena he pensat, ja estem salvats. Ens hem espantat molt, senyor bomber. Sort que el Llorenç ho ha vist a temps. L'hem desmuntat i ara ja no hi ha perill. Aquesta vegada sí que ho ha fet bé. Ho ha fet bé cada vegada. Sempre que vegis un perill has d'avisar. Saps que encara has de créixer una mica, oi? Per portar un casc com el nostre. Però n'hem trobat un de la teva mida. Per tu! Visca! Ja sóc un bomber!